Tomàs Cussiner, Bon dia. bon dia. Molt agraït d'estar aquí, d'aquesta atenció, de l'equip. Ens ha rebut espectacular i res, bueno. Un plaer. Moltes gràcies gràcies per venir, per pensar en nosaltres una miqueta. I tant. Bueno, explica'ns una mica on, si vols, per començar, on estem, qui ets, el Tomàs Cussiner. Bueno, fem una repassada de l'inici, no?, diguéssim. Bueno, home, és una història llarga ja perquè ja són 35 anys, no?, o una mica més, no?, perquè jo vaig començar l'any 85, una mica de rebot, no?, al món del vi. Vas començar de rebot? Sí, jo no tenia coneixement del món del vi, zero, o sigui, així de clar. Zero vol dir zero. Sí que teníem coneixement del món de l'agricultura, perquè vulguis o no venim de família, bueno, pagesa industrial agrícola, diguem-ho, no? O sigui, el meu pare es dedicava a comercialitzar maquinària agrícola, teníem també unes terres i unes finques, vaja, i després també constructors de maquinària agrícola i transformadors de productes agrícoles, no? O sigui, toquem des de l'alfals, el panís, les pomes, les peres, com que estem al Pla d'Urgell, doncs vinc una mica d'aquest món, del món agrícola, del món i també molt del món mecànic relacionat amb... Jo vaig néixer en un taller mecànic, diguem, no? A casa meva, a part de comercialitzar amb tractors, també el reparàvem, no? I llavors jo sempre he estat molt interessat en la mecànica, no? O sigui, molts anys de la meva joventut els vaig dedicar, com que diu, a potinejar amb ferro, no? I amb tornillos i amb claus angleses, diguem, no? Llavors, l'any 82, el meu pare compra la finca Castell del Remei, era la seva voluntat de fer molt de temps, la veritat és que va fer un gran esforç perquè ho va comprar a crèdit, en un moment en què els interessos no eren pas econòmics, que estàvem parlant del 17%, quasi. I res, ell compra la finca Castell del Remei amb la intenció de finca, una finca que tenia 1.000 hectàrees, una finca amb molta història i amb molt recorregut i amb molt coneixement en aquestes comarques nostres. De fet, és una finca emocional dintre del que és el Pla d'Urgell, dintre del que és la zona de l'Urgell, perquè hi ha tot un bagatge darrere d'aplec, no? És com una mica centre de reunió de molts pobles, no? Perquè són pobles petits, entre 1.000 i 2.000 habitants, però hi ha 9 pobles alrededor i això sempre ha sigut un punt aglutinador, ha sigut el Castell del Remei també, no? I també finca com a centralitzadora del que és el Canal d'Urgell, no? I Canal d'Urgell vol dir riquesa, no? Vol dir donar possibilitats de vida en una comarca que era un desert, no?, al seu moment. Llavors, per tant, bueno, molt vinculat a l'agricultura i el fet és res. Un pare un dia diu vaig a comprar dipòsits per agafar Castell del Remei, que era una finca i que era una bodega, però que havia caigut en decadència. Feia 30 anys que no s'havia invertit res, feia 30 anys que no... Sí que es comercialitzava i doncs treballava molt poc, i llavors ell va decidir, quasi com que diu individualment, de dir, vinga, va, anem a recuperar el que és els vins de Castell del Remei, no? I jo em vaig trobar l'any 85, amb les primeres inversions, al mig del fregat. I quina edat tenies aquí? Doncs, bueno, jo tenia 23 anys. Ostres. O sigui, tu fins aquí estàs fent... Estàs estudiant... Bueno, vaig estar estudiant econòmiques, estudiant, teòricament, estudiant. Està 4 anys a Barcelona, passat molt bé, i estudiant, teòricament, i treballant també, perquè, a veure, el que sí que vaig aprendre mon pare, sobretot, ell no li donava molta importància als estudis, però sí que li donava molta importància al treball, no? I realment amb ell vam treballar molt, perquè no sol era viure en un taller, sinó que a més també ens feia voltar molt i anàvem a comercialitzar amb ell, a vendre, i després també caps de setmana treballant a la fàbrica de deshidraladora d'Alfals i els estius, evidentment, amb la construcció de la maquinària agrícola. O sigui que sempre dic que quan vaig tindre 14 anys i va veure que podia arribar als peus del tractor, allò ja podia fer un tractor, ja se va acabar l'estiueig a Tossa de Mar, que era on anàvem cada any, que ma mare és de Tossa de Mar. Llavors una mica... Sempre queda una mica aquesta mescolança de cultures, no? De la meva mare era de Barcelona i de Tossa de Mar, en canvi el meu pare era comerciant i agricultor a les Terres de Lleida, no? Llavors és una mica una fusió de les dues coses, no? Però vaja,
l'any 85 ell decideix començar i jo me trobo aquí, més que elaborant, muntant una bodega, no? Clar, és que tu quan arribes aquí i et trobes tot això, deu ser la sensació, no? Sí, la veritat és que molt rara, perquè una finca molt gran, però l'impressió més gran va ser quan va entrar a la bodega, no? Perquè era negra, estava plena de fang i d'aigua per terra, una bodega que s'havia abandonat molt, però encara quedava una marca, quedava encara la marca Castell del Remei, històrica. Tampoc n'hi havia moltes de marques, la veritat és que era un moment que moltes bodegues sí que hi havia, però no moltes bodegues hi havia a Catalunya. Però la consciència que hi havia una marca darrere i que hi havia com una història darrere va fer que mon pare s'hi decidís a invertir i jo me vaig trobar un dia comprant dipòsits a Barcelona, després vam anar a Suïssa a comprar una premsa i jo no sabia ni el que era una premsa, però bueno, poquet a poquet. Clar. Any n'hem après, no? De fet, vam ficar un enòleg també i jo he après dels enòlegs que hem tingut, dels assessors que hem tingut, que n'hem tingut algun de molt bo, i realment de la gent que hi havia aquí com a bodeguera, no? Perquè bueno, hi havia el Josep aquí, que era el bodeguer, i... perquè hi havia gent i es van quedar. De fet, la bodega no havia parat mai, i la comercialització tampoc. De fet, nosaltres vam parar la comercialització l'any 85, precisament. Vam dir, parem ara la comercialització perquè hi havia coses que no estaven prou bé, elaborem de nou i llavors tornem a sortir al mercat després de fer la criança corresponent, no? I per tant vam sortir al mercat l'any 89. A finals de 89 vam començar, vam tindre ja l'oportunitat d'aprofitar la marca Castell del Remei i vam fer una venda important a Vino Selección, potser la primera venda important que vam fer, i vam sortir al mercat amb el Gotin Bru, com a novetat ja i com a les ganes de fer, d'entrar dintre de lo que era la nova ola de vins espanyols, diguem-ho així, o catalans, allò que hi havia tot un inici de nous projectes i que començava la revolució del vi en aquest país i que realment tampoc no érem molt conscients, perquè jo pensava que bodegues no n'hi haurien molt més, perquè era una empresa molt complicada des del punt de vista financer, des del punt de vista gestió, des del punt de vista ventes, o sigui, de fet, com a empresa o com a família no ens vam arruïnar per la bodega de miracle, no?, durant els primers anys, no? Perquè és molta inversió, a més són 6.000 metres quadrats de bodega que volíem recuperar, que va ser molt paulaty, que era molt anar recuperant, però bueno, vam fer una inversió molt important. La veritat és que mon pare era eufòric, era tio optimista en aquest aspecte i les inversions al principi van ser amb dimensió, no? I per tant, tot era molt complicat perquè estàvem invertint molt quan encara no estàvem al mercat, tenies que anar a comprar raïms i plantar vinya al mateix temps. Hi havia unes vinyes aquí que vam els primers anys treballar i després les vam renovar. Llavors tot era molta inversió i una moguda molt gran, no? I amb desconeixement també, no? Clar. I després que em donés la responsabilitat a mi, que, tenir la responsabilitat de tota la família, no? Però sentir la responsabilitat... Perquè us vau repartir, o què? Bueno, el meu germà es dedicava més a lo que era maquinària agrícola, industrial i tot el tema agrícola, i jo me vaig dedicar més a la bodega, al principi, no? O sigui, també treballava a l'Aufals, mentrestant, perquè no hi havia prou de feina aquí, però va arribar un moment que vaig dir, escolta, o em dedico al vi o això no té futur, no? Perquè els primers anys de comercialització van ser molt complicats, no? Perquè tu tens una esperança i després, quan vas a vendre i te trobes que vas a porta freda, perquè dius, vinga, va, agafa la maleta i em vaig a Barcelona, no? I comença a trucar a la porta del restaurant. Com recordes aquesta part de... Ui, molt malament, la recordo. Sí, perquè la recordo molt depriment. Sí, perquè costava molt. Decepció d'algun lloc? No, més que res per la forma, no? Perquè no era el camí tampoc, no? O sigui, sí que és veritat que vaig descobrir el camí, vaig descobrir formes de pensar o de treballar, però allò d'anar a vendre una caixa, que era difícil de vendre, però el complicat era quan venies la caixa, no? Perquè després la tenies que portar, la tenies que anar a cobrar, millor tenies que anar el dijous a la tarda a partir de les 4, o així, i pensaves, ostres, per vendre 2 caixes l'estic gastant tot pel camí, no? Llavors vaig començar a descobrir l'exportació, vam anar a una fira, ens van donar algun premi, el qual donava també una nova alegria, una nova forma de pensar,
i després, sobretot, l'exportació. I després també la figura del distribuïdor, no? I penso, hosti, hi ha gent que es dedica a això, no? Bueno, sortien del desconeixement total, i a més en altres èpoques, encara que no ho sembli, ha canviat molt, no? I llavors vam descobrir que hi havia un distribuïdor, que hi havia l'exportació, i vam començar a exportar a Alemanya, després vam començar a exportar a Anglaterra, després vam trobar als Estats Units, i després vam trobar el distribuïdor i poquet a poquet vam anar fent un camí, no? Vull dir, vam estar 6 anys, des del 89 fins al 95, que vam veure que, home, això ja comença a moure's, tot amb dificultats, però jo crec que a partir del 95 ja vaig veure que hi havia la llum, no? O sigui, que podíem veure llum, no? I, bueno, i amb les ganes de fer-ho bé, i amb les ganes i el coneixement que et dona el voltar-la, i anar a cates, i conèixer enòlegs, i conèixer distribuïdors, i conèixer el món, doncs vaig començar a conèixer el món del vi, no? De fet, la primera vegada que jo vaig estar davant d'un supermercat allò amb tots els vins allà davant, pensava, ostres, com se deu vendre això, no? Hòstia. Però també vam agafar des del principi la idea de vendre sola hostaleria, no? O sigui, vam donar compte que la marca es feia hostaleria, volíem fer marca, sabíem que era un llarg recorregut, que no era un negoci immediat, sinó que era de llarg recorregut, i per tant l'hostaleria era el nostre objectiu principal, no? Hostaleria i exportació. I aquí vam... Jo crec que la pedra filosofal va ser trobar l'exportació i veure que algú d'Alemanya volia el nostre vi, no? I llavors, i que a més hi havia com una demanda. Una continuïtat, no? I una demanda, o sigui, actualment vas als mercats i és difícil, o sigui, vas a fires i ningú et busca res, però en aquell moment la importació sí buscava coses, no? Buscava el vi espanyol, no? O el vi català. I per tant, quan trobaves un distribuïdor volia dir vendre, no volia dir vendre un palet, sinó que volia dir tindre un recorregut més ampli, no? Llavors, doncs, bueno, t'anaves a Alemanya, agafaves el cotxe, voltaves per Europa, anaves de... Això ho vas fer? Sí, no, evidentment, i botiga en botiga, i de la mà del distribuïdor també, amb fires, o sigui, així com ara anem i tornem, doncs aleshores jo m'anava allí i després continuava el viatge, no? I anaves fins a Dinamarca, no? A veure el distribuïdor danès, no? I també és veritat que era una època que feies més amics que no pas distribuïdors, no? Perquè realment, en un món com el del vi, si no fas del distribuïdor un amic, acaba sense distribuir-te, no? Això és una realitat, no? Encara passa avui, però una mica menys. Avui hi ha més fredor, hi ha més distància, potser, però també és veritat que tens d'aconseguir que el teu distribuïdor sigui proper, no? Que et conegui. Quan voltes pel món i expliques el vi, clar, tu estàs explicant el teu, tots som iguals, no? Perquè tots expliquem meravelles, no? Però en canvi, quan venen a casa teva i veuen el que hi ha i el que és, home, se'n donen més compte d'una realitat, no? Pues sí. I a més els vins estan més bons quan vens aquí, no? Bueno, això ho has anat aprenent, no? Després jo tenia molta inquietud amb les vinyes de muntanya, perquè com que vam començar a comprar raïms a pagesos i veient els resultats de cada un dels pagesos te'n donaves compte que cap dalt a la muntanya els raïms donaven més bon resultat, no? I llavors vam empenyar amb aquest tema, no? Va sortir l'oportunitat de Cérvoles l'any 97. Sí. Molt difícil per a la família a nivell financer, perquè no estàvem encara, ni molt menys, en un bon moment, però, bueno, la insistència i les ganes de fer-ho i d'això ens va fer decidir agafar un projecte que hi havia 30 hectàrees de vinya plantades, hi havia una petita bodega molt poc preparada, però, bueno, els petits vins que hi havia estaven amb més potència, més estructura, més color del que mai havíem aconseguit aquí, no? Tot i les vinyes de muntanya, no? Llavors vam veure com un nou objectiu i vam fer un gran esforç per poder començar un projecte nou amb Cérvoles Celler, no? Però això t'arriba de casualitat o tu... Bueno, nosaltres ho estàvem buscant i llavors va aparèixer l'oportunitat perquè era una finca que estava plantada, un senyor que va plantar vinyes amb moltes ganes de fer un celler, però malauradament va morir al moment que ja tenia les vinyes plantades. I llavors nosaltres allí el que vam fer va ser començar a fer un altre... Bueno, és un nou procés, un nou coneixement d'una nova zona, també sense facilitats, vull dir amb dificultats, perquè vulguis o no també vam tindre que reconvertir certes vinyes i treballar molt el tema de la vinya, però, bueno, avui parlem del primer projecte de viticultura de muntanya. Sí, sí, per això... I realment va ser una mica fruit de comprar raïms a pagesos i veure que... Bueno, que és el que estem fent avui. De fet, els pagesos que vam comprar al seu moment encara són els mateixos que ens estan subministrant avui, no? Perquè sí que és veritat que a Castell del Remei encara comprem raïms, però
comprem raïms sempre per sobre 500 metres, quasi com que diu, no? Anem cap a les zones altes de Costes del Segre, perquè és on veiem nosaltres el resultat, no? Bueno, vivències, després vam tindre l'assessor Àngel Camí de Vilafranca del Penedès, que em va ensenyar una forma de cuidar el vi o de treballar-lo. Després, l'any 2000, va entrar el Miguel Ángel de Gregorio, que també me va donar una altra empenta. No, això va ser a partir de l'any 96, que també em va donar una altra visió més de criança, més de vins més fets o més treballats, i de formes d'entendre altres, conceptes que te van marcant i que te van definint també com a elaborador, no? Perquè al fin i al cap l'experiència és el que m'ha donat al fi, el que conec, no? Jo tampoc no soc una persona que tingui molta memòria o que tingui molta capacitat intel·lectual, no? Però, home, 35 anys al final sí que te fixes certs paràmetres, no? I realment, amb moltes ganes de fer, sobretot, grans vins, no? Això de ser sempre, no? Les ganes de fer les coses ben fetes, no? I a més, en un moment que hi havia unes ganes de comprar, sobretot a nivell d'exportació, de vins de qualitat, no? O de preu, no? Llavors, vam començar amb el Gotim Bru, després vam començar a fer varietals, al principi fèiem Cabernet, fèiem Merlot. Això estem parlant de que ja estàs gestionant les dues bodegues, sí, no? Sí, al principi, a Castell del Remei vam començar al principi fent varietals, Cabernet, Merlot, després vam fer Sauvignon Blanc, Chardonnay, i el Gotim Bru, i el Blanc Planell, que diem al seu moment. Sí. Després, quan Cérvoles comença a fer un blanc i un negre amb criança en barrica, que és el Cérvoles blanc i el Cérvoles negre, buscant també més estructura, més força. Aquí hi era un ensamblatge amb el que era Cabernet Merlot, i després en un moment donat vam fer un salt i vam canviar tots els varietals per l'Oda i el 1780. Vam pensar que era més interessant el cupatge que no pas el varietal, i la vam encertar. La veritat és que va ser una decisió important i que ens va donar bons resultats, perquè identificàvem més amb unes marques determinades que no pas amb unes varietals, cosa que ara millor és més interessant el varietal, o sigui, les modes... Va canviant. Sí, no, de fet, jo crec que el món del vi va canviant en quant a tipologia i que tu tens de fer el teu vi i adaptar-te, també, perquè crec que, va tot junt, no?, una miqueta. O sigui, el teu aprenentatge també ve fruit de l'experiència que tens i, per tant, també del món. Evolucionant, no? Sí, la pregunta aquella que fas vins que vol al mercat o vins que vols tu, doncs te diré que faig els vins que vull jo, però evidentment que també s'adaptin al mercat, perquè i realment ara en aquests moments coincidix, no? Perquè ara en aquests moments a mi el que m'agrada és fer vins que siguin fragants més que no pas potents, no? Aquí és el món, no? I ha canviat molt. Abans, fa 20 anys, si no feies vins que es poguessin tallar amb un ganivet, ningú te'ls volia, no? I en canvi ara, si no tenen color, doncs no és cap problema, no? Ha canviat molt, i ha canviat molt el món en general, no? I crec que la gran multiplicació de bodegues que hi ha hagut, diguem així, també ha creat aquesta cultura del vi, no? El fet de que, ostres, cada dia surt una bodega nova, no? Sí, diversitat. Això no m'ho hagués pensat mai, jo, no? No? No, la veritat és que jo em pensava que no se'n crearien moltes de bodegues, no? I des de fa 20 anys s'han multiplicat per 5, potser, o per més. Segons els llocs, per més, evidentment, perquè si mirem el que hi havia al Priorat a l'any 89, el que hi ha avui, doncs evidentment té res a veure, no? Perquè ja passen 100 cellers i en aquell moment potser n'hi havia 4 o 5, no? Bueno, el món ha canviat i nosaltres també hem anat fent aquest recorregut, no? Bueno, tot això, quan Castell del Remei en 2000, 2001, 2002 estava a la més màxima eufòria, va ser el moment que jo vaig decidir començar un projecte individual, lluny de la família, diguem, dissensions... Necessitaves sortir o què? Bueno, dissensions familiars o... bueno. Sí, coses que... entre germans, diguem. I ja està. I jo vaig dir, bueno, doncs, si no estan contents o no d'això, o si tinc de treballar com ells volen, doncs m'estimo més començar un projecte propi. Anar una mica per aquí, no? Per treballar... I després també perquè sempre m'ha apeteixit ser petit, no? O treballar amb les mans, no? O sigui, jo crec que sé molt més de treballar amb les mans que amb l'intel·lecte, no? I llavors, el treball manual sempre m'ha fet falta, no? I quan ets
petit treballes tu i estàs allí 48 hores treballant manualment, després arriba un moment que comences a viatjar i comences a agafar l'ordinador i arriba un moment que no fas res amb les mans, no? I tot és viatjar i ordinador i clients i administració, diguem-ho així, no? I te desvincules una mica, no te desvincules perquè evidentment sempre estàs lligat al vi i al fer-lo, evidentment, però sí amb el treball manual de moure mangueres, no? Pues sí. Això està clar, no? Llavors, el 2003 jo decideixo començar un projecte des de zero i començo un projecte després de voltar-la pel món i mirar una mica diferents possibles llocs. De fet, era una fulla en blanc, no hi havia res. No hi havia res en particular, simplement vaig dir marxo i començo un projecte nou. A on? Com? De quina manera? Després de voltar-la una mica vaig decidir començar al Vilosell, per molts conceptes, també per muntanya, sobretot, i zona que també coneixia. Em donava una mica també la seguretat del lloc i també hi havia un espai allí que és la cooperativa del poble que es llogava i jo vaig dir, hòstia, doncs mira, aquí puc muntar una bodega. I l'any 2003, al mes d'abril, vaig decidir marxar i al mes de juny estava muntant la bodega. Allà hi havia també... I al mes de setembre estàvem elaborant, diguem, no? Comprant raïms a diferents pagesos que em va fer costat, a d'altres proveïdors, i també al mateix temps començant a plantar. O sigui, a partir de l'any 2003 comencem a plantar vinya. Vam tindre l'oportunitat de comprar una finca de 30 hectàrees verge, diguem, sense cap tipus de plantació, i vam arrendar algun macabeu per poder també tindre vinya més vella, perquè, de fet, el macabeu és l'única varietat que hi havia allí, a part de sumoll, no? Que el sumoll en aquells moments, en aquella zona, no havia donat els resultats després d'experimentar amb ell, no? Potser avui, amb els coneixements que tenim, seria diferent, no? Però també és veritat que després, amb els anys, te'n dones compte que sumolls n'hi ha de molts tipus, no? I aquell, quan era jove, els primers mesos sí que m'interessava, però després, hòstia, es perdeia, no? Clar. I res, vam començar a plantar 30 hectàrees amb una fulla en blanc i vaig plantar 17 varietats diferents. Sí, i que vas arribar allà i vas començar tu sol o com ho vas fer? Sí, el primer any vaig elaborar els 40 primers litres, els vaig elaborar jo sol, evidentment amb l'ajuda d'algú que m'ajudava per allí, però vaja, jo sol. De fet, no va començar la Gemma, que és la meva mà dreta, diguem, dintre d'aquest projecte, fins a l'any següent, no? Fins al 2004, no? Sí, el 2003 el vaig elaborar jo solet, vull dir, i la veritat és que vaig tindre molts dubtes. Sí, no? Sí, però em vaig quedar molt content. La veritat és que perquè vaig dedicar allò en plena consciència, no? Allò al 100%, no? Tenies clar ja què volies o no? Més o menys sí. El que passa que, quan plantes 17 varietats és que tampoc ho tens molt clar. Clar, és que 17... Però sí que és veritat que jo tenia clar que volia plantar moltes varietats aromàtiques per saber quina funcionava bé juntament amb el macabeu. El macabeu és el que ja tenia, una varietat que jo estic enamorat, però que li falta una part aromàtica, i tenia clar que volia fer un vi blanc aromàtic, no? I llavors, aquesta va ser la raó, no? Jo crec que l'Ausells, que és el vi que després va sortir a partir de l'any 2007, que surt l'Ausells, és molt fruit de la plantació, no? O sigui, molt fruit de la meva idea de que volia un vi aromàtic amb una base de macabeu, no? Que és el que és, no? I després també volia fer un vi més estructurat i un vi més, més tipus tempranillo, no? O tipus ull de llebre, que fos més amable, no? Llavors surt el Vilosell, surt el Jol el primer any, són els dos primers vi que fem, un en base Cabernet Merlot, sobretot Merlot, al principi, i l'altre més en base Carinyena, Carinyena, que també n'hi havia una miqueta, i sobretot Tempranillo, no? Que és el que hi havia en aquella zona en quant als pagesos que jo li estava comprant, no? De pensar que aquí a Costes del Segre hi havia molt Tempranillo que es va plantar al seu moment, no? Llavors, vaig començar simplement allò de, fico uns quants dipòsits, fico un petit equip de fred i me fico a fer vi, no? O sigui, l'objectiu era salvar la primera campanya, diguem, fent el vi ja per sortir al mercat el més aviat possible, no? Perquè el fi al cap també és important. Jo sempre dic que la part emocional del vi és la més maca, la part emocional del vi és la que te fa moure, la màgia que té tot aquest sector, però després hem de ser conscients que s'han de vendre ampolles, o sigui, això dels projectes emocionals que no són un negoci o que no pretenen ser-ho,
ostres, a mi m'he despistat una mica, no? Perquè penso que no, que al final És un negoci. tota la passió que fiquis del món del vi, això és evident que li has de posar, però, ostres, has d'acabar venent ampolles, no? Perquè si no les vens, te les veuràs tu, no? I llavors aquest era un objectiu principal, i més coneixent un mercat, ja, no? Perquè, clar, ja feia uns quants anys que m'ho veia, que coneixia molta gent dintre del món del vi, i realment la primera collita la van vendre per telèfon, no? O sigui, va ser res. Sí? Sí, 6 o 7 trucades i van vendre les primeres 40.000 ampolles, no? Hòstia, aquesta sensació... Ara seria més difícil, Tot i tindre molta però- més coneixement de mercat, a mi mateix me seria molt més difícil. En aquells moments hi havia un mercat obert encara i que permetia quan tenies ja un cert nom o tenies un cert coneixement, tenies aquests amics al món del vi, te permetia poder fer un projecte amb més facilitat, no? I aquí vam començar amb el Vilosell, amb el Geol, vam innovar amb etiqueta també, amb etiqueta de ratlles, amb una etiqueta innovadora, diferencial. Això també era una pretensió. El món del disseny sempre m'ha agradat molt. He dedicat moltes hores a l'ordenador a dissenyar etiquetes, a dissenyar logos i coses. L'havies fet tu, sí, diguéssim. Sí. Jo, diguem que l'Illustrator és el programa de capçalera meu, no? Diguem, de fa molts anys, no? Sempre m'ha agradat molt el tema de disseny, sempre m'ha agradat molt el tema cultural. I que vas provant i vas dir, vinga, això és... No, vam invertir en un bon dissenyador perquè realment, diguem que m'ha agradat molt, però mai he sigut prou bo tampoc, no? I això un mateix va de reconèixer, no? Llavors, el Xavier Bas, que ja mos coneixem i que feia anys que havíem treballat amb ell, que avui és probablement un dels dissenyadors més reconeguts a nivell del món del vi, ell se va ficar, va vindre allà, ho va mirar, va donar toms, s'hi va instal·lar un temps i al final va sortir una etiqueta innovadora que a mi me va quedar bastant, diguem, sorprès, així com el Geol ja tenia molta de la idea que jo volia, li vaig traspassar i la va reflectir. Amb el Vilosell va ser totalment innovador per part seva, de reflectir la part dels colors del paisatge de tardor, quasi com que diu, no? Que és com va venir ell allí. I, va deixar 3 dies sense dormir, però al final vaig decidir que sí i vam tirar endavant les ratlles. Pensava que seria poc recorregut, però ja fa uns quants anys que hi són. Aquesta part és difícil o què? Home, és una part complicada, sí. Sí, no? Sí, perquè t'estàs decidint com vols transmetre el que estàs fent tu. Com va ser vestit, sí. Com ho transmets, no? I a través d'una etiqueta, perquè al fi i al cap, quan te deixen l'oportunitat de parlar, però moltes vegades l'ampolla està sola, no? I té que transmetre quelcom, no? Ara hi ha molta informació a internet, però l'internet aleshores no... Aquí estem parlant del 2003. Ja. Vull dir, no podies sortir i anar a mirar allí amb a veure qui és o què és, o quina puntuació tens, o que pots comparar, no? Vull dir, l'etiqueta tenia que parlar per si mateixa, no? I això era un tema que, a part de que el vi sempre s'ha venut molt per recomanació, perquè és a través del distribuïdor i a través de l'importador que el que decideix, perquè et coneix a tu, i ho transmet als seus diferents clients, vale molt bé, però després el consumidor, que al final és el qui es veu l'ampolla... Tens que arribar. Tens d'arribar d'una manera o altra, no? I llavors en aquell moment va ser una etiqueta innovadora i que crec que reflectia també una mica el tarannà o les ganes que teníem nosaltres de transmetre, no? Vilosell era un projecte que va anar madurant, després va sortir l'Ausells, després vam començar amb finca Racons per fer un vi d'una finca que teníem arrendada de Macabeu Vell, una finca que té més de 100 anys i això es mereixia un vi. I després, poquet a poquet, vam treure un Chardonnay, el Finca la Serra. Al moment de crisi vam treure el Llebre, que és un vi de cupatge, sobretot amb Tempranillo. Estic més acostumat a dir Tempranillo, però vaja, un de Llebre Tempranillo. I després ja hem sortit, quan ja hem tingut la maduresa de les finques, quan les finques, evidentment... Clar, jo sempre... És una cosa que m'agrada transmetre, no? El fet de que no és el mateix buscar una vinya vella i anar-te'n allí per elaborar-la que buscar un paisatge, plantar i esperar-te els anys que requereix per a tindre una vinya totalment integrada o totalment equilibrada, no? Perquè ens donem compte que fins que no portes 10-15 anys, sí que et va arribant cada vegada més, però fins que no portes 10 anys no hi ha un equilibri entre el cep i les arrels, diguem, no? Entre la producció i tot el que el cep ha pogut profunditzar, no?
Clar, sí, una zona que és molt calcària, molta muntanya, molt entre boscos també, molt poca producció, molt pobra, sense rec. Vinya totalment de secà, de pensar que fem, els anys que som exitosos fem 5.000 quilos per hectàrea de mitja i els anys que no ho som, doncs, potser en fem 2.000. O sigui, patim molt les sequeres, patim patim les inclemències del que és el canvi climàtic, que això és una realitat. Hem vist... Jo he vist potser 15 dies de diferència des que vaig començar fins a avui, quant a moment de collita. Vull dir que ha canviat bastant. Sí, és que ha canviat el... S'ha avançat molt tot. I després, bueno, aquesta espera que necessites en quant a que les vinyes siguin madures i que les vinyes agafin la seva entitat, no? Crec que estem ara en un bon moment, no? Perquè cada vegada veig més bons resultats, no? Dels raïms que estem fent. No? Llavors, a partir d'aquest moment, quan veiem nosaltres que comencem a tindre ja unes vinyes ja consolidades, és quan comencem a fer els vins de finca. No? Primer el finca Racons, evidentment, perquè era una finca amb 100 anys d'història, i després comencem amb una finca a la Serra, amb un Chardonnay 100%, perquè vam estar provant d'aquestes 17 varietats, evidentment, una per una, i amb diferents elaboracions i molta investigació per tindre coneixement. Sempre penso que prova i error és important en el món del vi. I també després conèixer la nostra pròpia finca, quina és la zona de la finca millor, no? Que és que aquest estudi deu ser... La parcel·leta d'aquí, la parcel·leta d'allà, dipòsits de 1.000, de 500, amb càmeres de fred per poder... Tot això anar provant, a veure... Això molts anys de prova i error i veure els resultats i veure que, jo què sé, que Sauvignon Blanc amb bota està bé però no ens interessa, o que el Chardonnay amb una barrica queda molt bé, no? O que la Moller Turgau, escolta, no cal que t'hi matis a fer-la amb bota perquè no t'és interessant, però en canvi Riesling Moller Turgau pot ser una varietat o un cupatge interessant, no? I quan aquesta situació que viviu, quan sou moltes persones, estàs... Bueno, a veure, és una empresa petita, som ja l'enòleg, que és la Gemma, i després comença el Robert, després érem bodega 3 persones, i jo, potser. El camp no el gestionàvem directament en aquells moments, portàvem una gestió externa, i per tant sí, érem 5 persones en tot el celler. Però arriba un moment que veiem que també costa molt que la rentabilitat arribi, perquè són molts anys d'inversió, de creixement d'una bodega és car. I vam dir, què fem? O ho fem petit o ho fem gran, no? I llavors, a partir del 2012, quan ja érem coneixedors plenament del que era Vilosell, decidim créixer, intentar-ho com a mínim. I llavors entre el Xavier Cepero com a director general, també com a soci dintre un projecte nou que teníem ja vinyes en gestió, que era Cara Nord, a Bimbo di Poblet, i el 2012 iniciem el projecte de Cara Nord, amb les ganes de dir, vinga, anem a buscar més mercat i a buscar una mica més de dimensió. També he après que la dimensió mai és la perfecta, o sigui, mai existeix la dimensió, o sigui, la dimensió perfecta no existeix, i per tant mai tens la que convé. Quan te'n dones compte estàs fent 250.000 ampolles, que és el que teníem quan a grup, el 2012, i per tant ja tornar a estar una mica lluny de l'elaboració, no? Vull dir, és més lligat perquè érem poca gent i estàvem tots allí sempre a l'oficina i per tant ho saps tot, però el coneixement també el tens sobretot quan surts a fora, quan surts al carrer, quan surts a vendre, quan vas a veure el botiguer aquell que coneix més que tu, quan vas a veure aquell importador que ja sap catar més que tu, perquè al principi els importadors no sabien molt de catar, però amb els anys saben molt més que nosaltres, no? Vull dir, el món del sommelier no existia tampoc, és que és curiós, no? Però hi havia molt poc sommelier, no? Estudio Zamarra a Madrid i algun més. Sobretot hi havia un món periodístic, que sí, que començava ja a funcionar, no? Però el sommelier no, és una figura que s'ha multiplicat gràcies a Déu i gràcies a que hi ha un interès per la cultura del vi cada vegada més, no? Jo crec que aquest recorregut cultural és molt important perquè al 75 que sortíem d'un tancament de fronteres, això no existia, l'etiqueta ben poc existia, no teníem aquest concepte, no? Rioja venia molt però venia barato, vull dir, quan comença l'exportació i les marques importants comencen a fer botelles més cares, llavors tothom vol fer la botella aquella de 30, 40 o 50 euros, quan arriba l'euro.
Bueno, també és veritat que és el recorregut que s'ha de fer. Jo sempre dic que, hòstia, som molt adolescents encara ens falta molt recorregut. Sí, tu creus que sí? Sí, el sector en general ens pensem que ja tenim, que sabem tot o que ho tenim tot per saber. No, senyor, falta encara generacions, no? Perquè hi ha cultures del vi a França mateix, una cultura que està dintre de l'ADN. Vale? I ens agradi o no ens agradi, o sigui, ja no estem parlant de quin vi és més bo, no? No ho vull dir això, perquè crec que a França fan grans vins, a Itàlia també i aquí també, no? I llavors no és aquesta la qüestió és que allí respecten molt més el vi de sortida, no? O sigui, això d'obrir les botelles abans de o triar el menjar en funció de l'ampolla, això a França fa molts anys que ho fan, no? I estem parlant que té 300 anys d'història, no? Perquè des del 1700 que estan fent etiquetes, no? Llavors, no ens vulguem comparar, simplement aquí tenim un recorregut diferent, crec que molt interessant perquè el que ha evolucionat el vi aquí no ha evolucionat allí, vale? Aquí estem, bueno, ens han passat inclús de frenada, crec jo, moltes vegades, no? Que és bo, vull dir, m'agrada molt veure que hi ha aquesta inquietud dintre de tot el sector, no? I ara el més bonic de tot és veure que els pagesos se passen a bodeguers, no? I que això em sembla maquíssim, no? Perquè crec que poder transformar el teu propi producte i ficar-lo en una ampolla i vendre el relat, ostres, això té un valor que per mi és molt valuós, no? Jo sempre dic, els petits pagesos, que és tu rai, que no sé... No. El relat el tenen ells. Nosaltres també el tenim, evidentment, perquè l'hem treballat i ens hem esforçat, no? No amb el relat, sinó amb la realitat, no? Sí. Però, ostres, dir, hòstia, el meu pare té una vinya, aquesta vinya l'agafo, la fico en una ampolla i d'això em faig la meva modus vivendi, em sembla que és un valor que tenim i que tenim que respectar-nos molt tots uns als altres, no? Que a vegades potser falta una mica aquest, no? Perquè sembla que si no fas un tipus determinat de vi ja no ets ningú, no? Vull dir, a veure, escolta, nosaltres en plena evolució, hem entrat a l'ecologia al 100% des de fa 8 o 10 anys, quasi, estem fent una mica de biodinàmica amb la idea de futur, de llarg recorregut, el respecte per la sostenibilitat pel territori, vaja, treballem moltíssim pel territori des d'un punt de vista de promoció, d'actes, de col·laboracions, d'intentar que Lleida se faci un nom dintre del que és el món del vi, que és Costers del Segre. Bueno, de fet, en aquest moment soc el president de Costers del Segre. Sí, t'anava a dir per això. Que em porta molta feina i, bueno, jo crec que hi ha molta part de bona voluntat, no? També, evidentment, me serveix per a conèixer encara més bé el sector, no? I per a conèixer més bé què és el món del vi, no? Però què representa com a president? Quines funcions, diguéssim, si... Bueno, ser president d'una denominació d'origen, intentar que la denominació d'origen o que el vi de Lleida faci un camí, no? I que aquest camí tingui un reconeixement i que cada vegada les coses facin millor, no? Intentar que aquest segell de garantia sigui realment un segell de garantia, no? En un país que és molt divers i molt maco i que té una quantitat de paisatges brutals i que hi ha tota una incipiència d'elaboradors que cada vegada ho fan millor, no? Perquè és que tots són... vull dir, si vas a mirar Costers del Segre, quan se va formar l'any 85, 86, hi havia 5 o 6 elaboradors, doncs encara són 40, doncs bueno, benvinguts siguem tots si ho fem bé, m'entens? Vull dir, jo crec que... I que encara estem a l'inici de l'inici, no? I això ho insisteixo molt perquè estem a l'inici de l'inici, però no nosaltres. Tothom, el Penedès i el Priorat, perquè el Priorat és del 89. Vull dir que... No, és que si ho mires relativament és que fa res. Fa no res que fem vi, per tant això crec que ho tenim de... S'ha d'aplicar, no? Bueno, crec que encara ens queda molt per conèixer. Llavors, res és despreciable, res de lo que es fa, ni res de lo que s'ha fet, tampoc, perquè tot ve d'una història. O sigui, ningú té la culpa de que en cert moment se fessin... No, avui estem en un moment que les coses aniran evolucionant i trobarem el nostre sino millor d'aquí 2 generacions, o 3, o 4, no sé, però probablement d'aquí 20 anys o 30 anys o 50 anys a Costers del Segre les varietats siguin diferents de les que són avui. Però això què ho dirà? Això ho dirà la història, ho direm nosaltres, els consumidors, i veurem cap on anem, no? I a millor d'aquí 50 anys, ostres, ens vam perdre allò. Probablement ens perdrem coses, no? Perquè crec que també una de les coses maques és de buscar, de recuperar tot el que s'ha perdut. Amb aquesta evolució tecnològica que hi ha hagut, buscar recuperar
que és el que s'ha perdut pel camí, no? Perquè s'han perdut coses segur. Molt. No? Clar, avui tenim una tecnologia i tenim una quantitat de recursos a nivell enològic que són excessius, quasi, com que diu, no? Però tampoc diria excessius, perquè és molt bo conèixer la base del vi, no? Perquè te permet fer les coses més ben fetes, no? Amb menys intervenció, inclús, no? O sigui, fa molts anys no se sabia que la higiene era bona. Doncs, bueno, ara sabem que la higiene és imprescindible, no? I qui no tingui higiene, doncs no me'l crec jo, no? I sabem que, ostres, mira, fent una selecció de llevats, hosti, doncs mira, hem trobat un llevat que ens va molt bé de casa nostra, no? I això és tecnologia aplicada a algo que és ancestral, diguem-ho així, no? O sigui, no sé com dir-ho. La tecnologia ben aplicada, no? Hi ha molts, no sé, yings i yangs, no? Dintre d'aquest sector tan dinàmic, no? Perquè realment hi ha un dinamisme espectacular, no? Jo sempre, als altres sectors sempre els dic, els de l'oli, els de tot el gastí, teniu de prendre del món del vi, no? Perquè realment han fet molt recorregut en poc temps, el qual vol dir que sí, mos estem fent grans, però, ostres, encara falta molt i mos falta les generacions posteriors que canviïn coses de les que hem fet nosaltres, no? Bueno, i amb tot això, a veure, jo l'any 2014 el meu germà me ve i me diu que Castell del Remei pues, no li funciona prou bé o no està content o no s'ha cansat i per tant me fa la proposta que, bueno, si ho vull vendre, perquè jo encara, a veure, jo també encara n'era propietari de Castell del Remei. O sigui, havies marxat però representava... Me quedava en la propietat, sí, tenia un percentatge alt, diguem, no? I llavors, pues, res, vam fer un cop de cap i vam dir, vinga, pues, arribem a un acord, ens vam repartir les propietats perquè teníem coses encara conjuntes i li vam comprar la part de Castell del Remei que corresponia per tindre també Castell del Remei i Cérvoles dintre de lo que era el projecte, no? O sigui, no hem de tornar a casa, no? Que jo no ho hagués pensat mai, no? I la veritat és que mai m'hagués imaginat que hi havia un dia que tornaria a Castell del Remei. No, havia sortit ja pensant que no... No, jo estava totalment desvinculat a nivell inclús emocional, diria jo, no? Home, emocional, vull dir, quan és algo que has parit, diguem, una miqueta, o que has recuperat, sempre et queda l'amor, no? Però no, jo pensava que no tornaríem mai més, no? Ni pretenia tampoc tindre una empresa gran, no? Perquè jo estava content, petit, no? Bueno, el 2014 tornem a Castell del Remei, és un nou repte, torna a començar una altra vegada i després el més complicat de tot, que és, hosti, el respecte per cada un dels projectes individuals, no? Perquè això neix a cada una de les vinyes. O sigui, aquí tenim una vinya que és Tomàs Cusiner, que no té res que veure amb Cérvoles. A nivell conceptual, és que no té res que veure. O sigui, que això també és una de les coses que el món del vi té com a... Bueno, per mi és el més gran, no? Que dius, hosti, aquesta parcel·leta d'aquí, aquesta d'aquí, tot i ser plantades mateix temps, mateixa varietat, no tenen res que veure, no? Són dos diferents, no? Doncs entre Tomàs Cusiner i Cérvoles són dos mons totalment diferents, a nivell d'aromes, a nivell de potència, d'estructura, un és salvatge, l'altre és amable, són dos... I és tot el conjunt de lo que és Tomàs Cusiner, que té aquesta amabilitat, i tot el conjunt de lo que és Cérvoles, que té una mica aquesta part salvatge, no? Llavors, això ens obliga encara més a diferenciar-ho, no? Quan ara estem parlant amb tu i estic parlant de 4 projectes, no? Sí, però... Però intentem també defensar cada un d'ells perquè cada un té la seva individualitat i sobretot mantindre aquesta individualitat, no? Que crec que és el valor que tenen, no? Doncs, bueno, aquest és l'esforç que fem ara, no? Hem canviat, crec que a Castell del Remei li han fet un repàs a nivell d'imatge, que, com deia abans, és important, però també, si canvies la imatge i no canvies el producte, no, les coses tampoc no giren, no? Llavors aquí vam fer un canvi d'imatge i acompanyat també d'un nou... Sobretot, fer vins més joves i vins més agradables, més amables o vins més alegres, diguem, no? O vins més frescos en general, no? Que crec que també estem en un món que necessita i que vol això, no? Crec que la joventut és el nostre futur, el cavall de batalla on tenim que pensar i així com el menjar ha fet aquesta evolució tan gran de cassola de pagès a, jo què sé, sushi o pizza o... Bueno, és igual, la internacionalització del menjar i després també el concepte que és més light el menjar, no? Perquè
Abans els menjars potents eren omnipresents, no? I en canvi ara, ostres, de tant en tant podràs fer una cassola d'algo, no? Però en principi les coses són més suaus, no? I per tant, crec que el món del vi també ho t'acompanya així, no? I llavors fer els vins més frescos, buscar més fruita, buscar més el color en quant a vivesa del color, tampoc direm quant a potència del color, i això és també un dels nostres objectius sempre, no? Perquè mai acabem d'aconseguir-ho tot el que volem, no? Que també és les grandesa del món del vi, mai tenim el vi perfecte. Pues... Ni creiem que haguem arribat a aconseguir el màxim, o sigui, jo encara penso que estic als inicis, així de clar, no? I en canvi tenim doncs, molts vins al mercat, no? Amb cada un d'ells amb la seva idea, no? Però sí que és veritat que no para mai d'aprendre, no? Vull dir, cada any s'aprèn coses noves i després no estem en un món matemàtic, no? Vull dir, hi ha molta intuïció encara, no? Perquè el moment de collita, que per mi és bàsic i que sempre ja he estat al 100%, o sigui, a mi no tant a bodega, però amb collita t'asseguro jo que m'he trepitjat tots els trossos de punta a punta, no? I cada vegada més implicat amb el camp, no? Més implicat en la vinya, més implicat amb el tractor, no? Quasi com que diu, més implicat amb com fer les coses, no? O conèixer més cada un dels ceps que tenim, no? El fet de tindre més consciència de l'analítica o buscar més l'analítica, més l'orgànica també, més el fet de dir, ostres, com ho podem fer, no? Fer-nos compastos propis, no? Perquè cada vinya requereix unes coses diferents, no? Crec que aquest concepte també fa que em doni seguretat de cara al futur en quant a que les vinyes que tenim cada vegada estan més ben gestionades, no? I això al final repercuteix en el vi, no? I això ho sabem de sempre, no? La selecció de la selecció de la selecció, no? I després, evidentment, quan vas a buscar per un vi, allò de fer-ho al 100% conscient, no? També és veritat que tenim altres vins que és com a conseqüència de l'altre, no? O sigui, ja m'agradaria a mi fer tots vins de gamma superior, no? Però mai aconseguim o quasi mai aconseguim que tots els raïms siguin perfectes. No, és que està clar. Ja m'agradaria a mi, no? Vull dir que aquest any hem tingut un any de míldiu i això vol dir molta més feina a l'hora d'elaborar, no? Complicat, no? Aquí també. Sí, clar, quan tens un any de plena producció i que tot ha anat, els astres t'han acompanyat, llavors tot és molt fàcil. O sigui, és que realment és així, un gran any és molt fàcil i un any dolent és molt complicat a bodega, i a vinya, i a collita, o sigui, tot se fa molt més difícil, no? Però, bueno, ens en sortim, no? Perquè invertim en el que faci falta, o sigui, una de les coses que m'he mirat mai és quan me costa fer un quilo de raïm, i t'asseguro jo que me surt car, no? Però és la realitat, no? Els esforços que es fiquen a la vinya són molt elevats, no? I jo la veritat és que un altre dels temes que me preocupen és com és que els pagesos cobren a 30 cèntims, no? Vull dir, és impossible. O sigui, nosaltres com a pagesos tindríem totes les vinyes arrencades, no? Menys mal que el podem ficar en una ampolla, donar-li una entitat, un nom i una transcendència, no? Perquè si no és impossible, no? Crec que també és un altre tema preocupant per tot el sector i que s'hauria de preocupar tothom d'això, no? Pagar 30 cèntims a un pagès per un quilo de raïm, o fas 30.000 quilos per hectàrea o 20.000, o no fas res, perquè la qualitat tampoc és bona, no? Llavors, no estem incentivant a la pagesia que faci qualitat, no? Estem incentivant a que faci quilos, no? I això sí que va en contra, no? Clar, nosaltres als pagesos els hi paguem 4 vegades més que això, ¿vale? Per què? Perquè sabem que tenen una vinya de muntanya que si no els hi paguem bé desapareixerà. Clar. Perquè el pagès, escolta, ja és difícil, prou difícil de fer una vinya de la muntanya amb secà, amb pocs quilos i que no vingui ningú a comprar-me i que me pagui una mica més que aquell senyor que fa per rec i que fa molts quilos, no? Estem en un món que està canviant molt, un sector que cada vegada jo diria que està una mica més fred, o sigui, ara és tot... Sí, ho veu molt diferent des que vas començar. Veig que hi ha una oferta tan bèstia, hi ha tantes marques al carrer i tanta oferta, que hi ha una confusió en aquests moments molt difícil, no? I evidentment també, amb el qual nosaltres també estem experimentant molt, és amb tota una nova versió de vins, no? Els vins sense sulfits, vins brisats, blancs amb més color. Clar, nosaltres també estem fent això i estem fent els nostres pinitos i fem les nostres microelaboracions i les venem amb alguns clients i veiem que hi ha un recorregut per aquí que ens agrada, la veritat és que ens agrada i força, però no sé si anirà cap aquí o no anirà cap aquí, no sé si aquest recorregut serà prou ampli, no? Vull dir, però sí que cada vegada hi ha més targets, no?
perquè... Tu t'has vist també una evolució des que vas començar amb el perfil de vins que... o més o menys... Sí, hi ha moltes coses que són similars, però sí que m'interessa cada vegada més els petits elaborats, no? I les elaboracions diverses, m'agraden molt. Si per mi fos, cada any trauríem 4 o 5 vins nous al mercat, a veure, això també està clar, perquè nosaltres creem moltes microvinificacions, o sigui, no hem deixat de fer investigació, faltaria més, no? Garnatxa, vinga, projecte Garnatxa, doncs rapa, sense rapa, més rapa, menys rapa, més madur, menys madur, en quin moment se cull, i llavors vas prenent coneixement, no? I de la finca, d'aquella d'allà, aquell tros, hosti, fem aquella cantonada, o fem, hosti, sol aquella d'allà, no? Llavors això ho anem fent cada any per veure les nostres possibilitats per aconseguir vins excepcionals i petits, no? Després mos costa molt de vendre aquest vi excepcional i petit, que això és un altre tema, no? Però fer-los i intentar-los transmetre, ostres, això a mi és el que més m'agrada. Ara, també és veritat que el mercat té unes regles, no? Tu no pots introduir al mercat cada any 4 productes nous perquè la gent no és capaç de captar què estàs fent exactament, no? I després si tens una distribució, els comercials fins que ho entenen passen anys, O sigui, tothom està molt atomitzat, tothom està molt pressionat amb moltes marques, no? I després que hi ha molts projectes, molts, perquè hi ha gent que fa 5.000 botelles amb una passió extraordinària i molt ben fetes, econòmiques, i després hi ha una altra que fa 5.000 molt cares, també, amb una passió. Sí, és que és al món del vi, botelles és de 0,50 fins a milers d'euros, no? Això no hi és a cap altre sector. Llavors, com te posiciones, quin lloc tens, com ho aconsegueixes, a llarg termini, si ets petit, si ets gran, si creixes, si no creixes, o sigui, hi ha molts interrogants per davant, no? I amb tot això juguem, no? I vivim, no? Jo la veritat és que tenim un projecte que crec que són 4 projectes molt seriosos, crec que a cada un hi ha una raó de ser i de fer, i amb tots ells vull fer coses noves i m'agradaria canviar coses, no? I m'agrada canviar coses, perquè vulguis o no, els perfils de vins han anat fent evolució. A mi moltes vegades em pregunten, el vi rosell és el mateix ara que fa... I no. No és el mateix, però és que no és el mateix ni d'un any per un altre. Ara, quasi són els mateixos raïms, dels mateixos llocs, de la mateixa zona i el mateix elaborador. Llavors, no és el mateix, ha canviat coses, però jo crec que l'essència de la marca continua sent la mateixa, no? Crec que això passa amb la majoria d'elaboradors, no? No pot ser el mateix quan fas 10.000 que quan n'hi fas 80.000 o 40.000, no és el mateix, perquè 10.000 surten d'una vinya, 40.000 surten de 2 vinyes, o de 3 vinyes, o de 4 vinyes, no? Per tant, sempre hi ha una evolució, no? Te diria, home, l'Ausells és bastant similar, perquè més o menys sempre s'ha mantingut mateix origen, però les vinyes també han evolucionat, també són més velles, també depèn de l'any. Hi ha anys que no surten aromàtic, hi ha anys que surt més, hi ha anys que... Bueno, i això moltes vegades el consumidor o el prescriptor no n'és prou conscient, no?, de tota aquesta variabilitat entre anys, no? O sigui... No s'acaba d'acceptar. Bueno, fa unes dècades hi havia collites dolentes, collites bones i collites excel·lents. Ara no, ara totes són bones, no? Ei, no totes són bones, ¿vale? El que sí que és veritat és que se sap gestionar millor. O sigui, la feina que nosaltres invertíem en bodega un any dolent és molt més alta i mos en sortim. Antigament no se'n sortien. Jo crec que aquí és la gran diferència, no? Crec que estem molt més preparats a nivell tecnològic, a nivell coneixements, a nivell d'escola, hi ha universitat. Sí, per poder afrontar, no? Hi ha l'enòleg, la figura de l'enòleg no existia. O sigui, jo tinc el reconeixement com a enòleg professional en un moment donat que encara no hi havia universitat, no? Llavors, dius... Bueno, és un món que no existia i que avui ens pensem que ho sabem tot. No. I jo considero que estic exactament en el mateix, o sigui, partim moltes vegades que sabem poc, no? Que ens falta molt per conèixer i que tinc molts dubtes i que cada any ens equivoquem i que no fem les coses perfectes perquè és impossible, la perfecció en el sector del vi no existeix, no? Si tu arribes a un moment que dius he fet el vi perfecte, ostres, noi, ja comences a tirar enrere, perquè potser no serà l'any que ve, però potser d'aquí 5 anys se sortirà una collita que serà excepcional i que serà millor inclús que el que has fet avui, no? Bueno, jo estic en aquest procés encara, no? Encara
tinc moltes esperances ficades amb totes les nostres vinyes. Estic encantat amb que tota la nostra gamma de vins, amb tots els cellers, són vins que són bons vins i que molts d'ells excel·lents i que tenen un reconegut prestigi en molts llocs. Sempre esperem més, també és veritat, però també hi ha molt el món de la persona, no? Les persones, la relació personal, no? El món del vi és un mundillo que també té cercles tancats, opinió, que s'influencien entre ells, i que hi ha gent que té un pes, hi ha gent que no, si ets simpàtic, no ets simpàtic, si toques la guitarra no la toques, no sé. Hi ha molt... Molt tancat, vols dir? Bueno, que una botella de vi a cegues és una cosa, amb l'etiqueta n'és una altra, no? Que la valoració que em fas segons qui el fa o qui no el fa és diferent, ja amb prejudici, no? O sigui, ja fas prejudicis de les coses depenent una mica de qui et presenta el vi, no? O sigui, saps perfectament que en un moment donat te presenta el vi algú i aquella botella ja et fa tremolar. En canvi, te presenta algú que ha fet lo màxim de lo màxim i millor el vi pot ser també el mateix o tan bo més, i en canvi no el coneixes i per tant se t'ha de guanyar el prestigi encara. Normal, o sigui, jo no estic criticant, no? Simplement estic dient una realitat, no? Llavors, bueno, tu vas passant els anys i vas coneixent, tens més capacitat personal de relacionar-te o menys, o sigui, el personatge és important també, com treballa les relacions públiques, no? Perquè al fi i al cap estem en un món de persones, no? I ens relacionem entre nosaltres, no? I per tant també és un valor molt important. Hi ha grans personatges dins del sector que són grans comunicadors també, no? Sí, tant. I hi ha gent que fa molt bons vins i no sap com vendre'ls, o sigui... Sí, per arribar a aquest equilibri no és fàcil, eh? Estem parlant d'un sector que aglutina des de ser pagès, plantar vinya, treballar-la, i després no sols això, la gastronomia, els hotels, el voltar-la, les fires, el disseny, les paraules que utilitzes, el lèxic, el teatre. O sigui, jo crec que és el més bonic d'aquest sector, que mai fas el mateix, cada dia fas coses diferents. Jo ahir estava amb la pala traient neu i avui estic parlant amb tu, no sé com dir tu. És el més bonic, que no és cada dia el mateix, no? Que a l'època de la brema estàs plenament allà ficat en la brema, però després tens que començar a pensar a veure on viatges, no? I després a veure a quines fires vas, i després a veure en qui parles, i després a quina nota de premsa fas, no? I això requereix conèixer molts diferents sectors, des de la producció i de l'agricultor, del pagès i de l'ancestralitat, fins a la comunicació, la transmissió. O sigui, no hi ha massa sectors que tinguin tota aquesta complexitat, no? Tens de ser un home del renaixement, com que diu, no? De tindre coneixements una mica de tot, no? Que, bueno, jo crec que tinc coneixements una mica de tot i res de molt, o poc de molt, no? Diguem que no conec el vi profundament des d'un punt de vista químic, però sí del comportament, i després que, bueno, més o menys he tingut el privilegi de moure'm en aquest sector durant molts anys i conèixer molta gent i bons amics i que crec que és el gran valor, no? El transmetre. El que fas, no? El transmetre's, no? Perquè trobar un enòleg que t'expliqui el que fa ho trobo meravellós, jo, perquè mai li podré copiar, tampoc. O sigui, és que podem fer el mateix, vull dir, és que faré exactament el mateix i farem un altre vi diferent, d'una altra comarca diferent, o d'una altra denominació d'origen, o d'un altre elaborador. Per tant, cap vi es pot copiar, no? I això també, uau, què passa, no? Vull dir, és excepcional, no? O sigui, toques molts pals i a sobre ningú pot copiar el teu producte, és únic. Sí, és únic, sí. Ara tens marca per tu mateix. O sigui, amb el vi es pot fer marca amb 1000 ampolles. Ostres, però aquest és el meu. Cap més producte al món ho pots fer, això. O sigui, fer una pròpia marca reconeguda de poc producte, això no passa. I que hi hagi tants productors, tants elaboradors i tantes novetats i que cada dia hi hagi gent que postuli noves idees i que... Ostres, això per mi ho trobo grandiós, no? I crec que no sol això, sinó després la distribució, la comercialització, la gastronomia, tot va lligat. I això per mi és un gran valor. Fa falta que encara hi hagi més estima per el que fem. Crec que és un país que ens falta aquest gusanillo, d'estimar més o creure més en nosaltres mateixos, amb el que fem. Sí, t'anava a preguntar, tu creus que sí, que falta aquesta part? Home, a Lleida molt, això segur. Però en general crec que també. Crec que no ens creiem el bé que ho fem.
Potser els elaboradors ens ho creiem més, però el consumidor no es creu encara que la qualitat a la qual estem arribant sigui prou alta. O sigui, som adolescents però hem corregut molt, La veritat és que hem fet molts quilòmetres i crec que la qualitat dels vins catalans és excepcional i que hi ha una diversitat brutal, que això no ho té ningú al món, Aquesta diversitat tan gran que hi ha a Catalunya, sol a Costers del Segre podem fer una carta perfecta de tots els vins que hi hagi una carta. La diversitat que hi ha a Costers del Segre, hi ha molt poques zones al món, no som conscients d'això. O sigui, normalment, quan parles d'Argentina, els primers 1.000 quilòmetres són tots iguals, Quan parles d'aquí, cada 5 quilòmetres canvia el paisatge, cada 5 quilòmetres canvia el vi, perquè el vi va lligat a la forma del paisatge i al microclima, Clar, el microclima mediterrani i sobretot amb una continentalitat com tenim a Lleida i aquests petits microclimes fa que tots siguem Costers del Segre, però després també tenim una diversitat entre nosaltres, que és molt interessant, que ens permet això de redactar una carta, I a Catalunya, probablement sigui un dels paisatges més diversos del món. Possiblement. Perquè tenim uns mars i unes costes excepcionals i unes muntanyes, un Pirineu i un interior i unes zones de Tarragona, és igual, del sud, del nord, o sigui, viatge per on viatges tens excepcionalitat de paisatge, Vull dir, tu vas a Dinamarca i tot és pla. Vull dir, sí, vaja, la muntanya més alta, 160 metres, ostres, aquí qualsevol penya-segat els té 160 metres, Això jo crec que tenim de ser conscients i ho tenim de respectar, I més en un moment que ens envaeixen de molins i d'energies alternatives sostenibles, però que realment ens ho porten a territoris que són verges, Llavors, jo crec que ens tenim de valorar, ens tenim de valorar i tenim de viatjar i tenim de conèixer el nostre propi territori per tindre encara més consciència de tot el que tenim, Pues està sent un plaer. Ha sigut un plaer, de veritat. No m'he hecho suave xerranyó per això, No, però és fantàstic, perquè és això, al final estàs transmetent el que penses i si vols podem acabar, normalment acabem què representa el vi per tu. I crec que hem repassat molt, però si pots resumir una mica o pots... Home, jo crec que és la meva vida, vull dir, per mi és quelcom que pots transmetre, O sigui, és, ostres, la transformació d'algo tan petit com és un raïm amb algo tan gran com és un vi, o algo tan gran com és un raïm amb algo tan petit com és un vi, en aquests moments és la meva vida, vull dir, és on jo visc, vull dir, cada vegada més integrat encara, Vull dir, perquè ara també estic en un procés de regressió, O sigui, ja hi ha qui gestiona i cada vegada estic dedicant més temps a l'agricultura, a la pagesia, perquè a mi m'agradaria pensar en això, O sigui, morir-me fent de pagès, que és el que sempre he desitjat, però realment probablement el vi sigui el producte més etern, el que transmet més el lloc, no sol la persona, perquè també hi crec en això, o sigui, la personalitat a l'ampolla hi és, sinó que transmet molt el lloc en particular, No hi ha cap producte que transmeti això, tant com el vi. Parlem d'oli, l'oli està a la cuina, que sí, que hi ha moltes... Sí, tot el que tu vulguis. Diversitat també, però no hi ha res que sigui tan individual com és el vi d'un paisatge, d'una terra, d'una procedència, el vi és procedència, és paisatge, és cultura. I tot això junt, ostres, li dona molta potència i màgia, jo no ho hagués pensat mai treballar amb el vi quan era jovenet, però després d'aquests anys tampoc renunciaré mai més, no penso fer res més, ja vull dir, jo tinc molt clar que aquí me quedo, perquè no sé si hi ha alguna més que valgui més la pena, i també entenc que cada vegada hi hagi més gent que s'hi vulgui posar, perquè és un món que desprèn aquesta màgia i que desprèn un alè de magnificència i de prestigi, de nom, de satisfacció personal també, perquè és una cosa que fas tu, que transformes alguna cosa. Trobo que, i a més que no tens mai totes les eines, o sigui, mai
la manipulació no és teva, és la natura, no? I llavors tot això crec que és la grandesa del vi, no? I per això hi ha una cultura darrere del vi impressionant, no? I espero que a futur cada vegada s'entengui més aquesta particularitat del vi, no? Que és un tema gastronòmic, no és alcohol, sinó que és gastronomia, és cultura, és vida, i això potser sí que ho estem perdent una miqueta, no? I que crec que té de fer més incidència això que no pas amb si és un varietal o és un altre, no? O sigui, jo crec que tenim de defensar més el conjunt del sector, no? Més el vi com a vi, no? Que no la botella aquella de marca. Això ja és la nostra feina, diguem-ho així, no? La nostra feina és defensar la nostra, no? Però realment també defensar el sector i pensar que el vi és cultura i que el vi no sol és alcohol, no? O perill per la carretera, no? Que crec que això també és un contrasentit, no? Quan estem parlant d'una cultura ancestral de tota la vida i que avui ens hem de reprimir contínuament perquè ens diuen les lleis, no? O sigui, això també crec que els governs tenen d'entendre que no és així, que realment els que estem amb el vi i que formem part d'aquest món i d'aquest, el consumidor, el vi és algo que s'ha de respectar. De fet, hi ha països que promocionen el vi per a que es faci menys consum d'alcohol, no? Lo qual, això ens tindria que fer reflexionar una mica, no? Potser tindríem que consumir menys begudes blanques i més begudes vinícoles, no? Perquè realment això és gastronomia, és alimentació, no? I crec que aquesta és una reflexió que ens tindríem que fer tot el sector en general perquè realment és el perill que hi veig més gran, com que diu, no? Per arribar a aquest punt, no? Bueno, el fet de que te prohibiran consumir vi, que ens ho prohibiran, perquè resulta que ostres, no s'entén de cap manera, no? I llavors, per mi és el sector més maco que es pugui treballar en el món de l'agroindústria, agricultura, de gastronomia, o sigui, és que engloba tant. És que és molt... Sí, tots els sectors, qualsevol... Quan pregunto la pregunta, realment penso que és una pregunta relativament fàcil, però en realitat és que és tan gran que... Sí, perquè t'agafa tot, vull dir, tots els conceptes del món agrícola, del món comunicatiu, del món industrial, o sigui, t'agafa tots els conceptes, no? I això crec que és, una de les raons per les quals a mi estic tan... considero que és un privilegi tan gran dedicar-se a aquest sector i al vi directament, no? Precisament per això, no? Perquè em dona molta coneixença, molta amplitud, una visió molt àmplia, no? De tot el món i de tots els sectors, com qui diu, no? Pues sí. Pues Tomàs Cussiner, ha sigut un plaer molt gran. Segurament quan surti d'aquí amb el Roman li diré, ostres, li podia haver parlat d'això, perquè el recorregut és molt gran. Bueno, ja ens fem grans, ja sí. És molt gran, és que estava repassant i vaig dir, Bueno, són molts anys, hem anat d'aquí cap allà, encara ens falta recorregut, crec jo, però jo ara insisteixo i cada vegada la regressió cap a la terra és algo que quasi necessito, no? És on més disfruto, no? Sí, perquè ara és veure les coses amb més lentitud, no? Potser, o veure les coses com creixen, no? O fixar-te més en detalls perquè acabi dintre una ampolla el que és el raïm, més que no pas... Quasi m'interessa més el raïm que l'etiqueta, ara no sé com dir-ho, no? Però sí, més regressió cap al camp i cap a la vinya, no? Que al final és la mare de la pel·lícula, no? I la mare del vi, no? Perquè bona vinya fa bon vi. I quan tens bons raïms és molt fàcil de fer bon vi. Aquesta sí que és una realitat. Que bé, doncs amb aquesta frase acabem, si et sembla. Ha sigut un plaer. Un plaer. Gràcies. Un plaer.